El 74% de les empreses afirma que es preocupa per la salut mental, però només un terç del personal directiu té eines per saber com actuar. I el seu és un paper vital. Una d'aquestes situacions són els retorns a la feina després de baixes per salut mental, quan cal saber fer els ajustos necessaris perquè la persona se senti còmoda. Per començar, durant la baixa, un contacte adequat a voluntat del treballador o treballadora pot facilitar el retorn. També s'han d'identificar els elements bàsics i inamovibles de la seva feina, així com els que no ho són i, per tant, es poden modificar i adaptar a les seves necessitats. La flexibilitat i una actitud oberta són claus en aquests casos. Plantejar el màxim d'opcions possibles ajudarà a fer sentir més còmoda la persona treballadora i impactarà positivament en el global de l'empresa. Per exemple, facilita que els horaris d'entrada i sortida siguin més flexibles. Proposa l'opció de treballar a temps parcial i que les pauses es facin quan la persona les necessiti i no en un horari concret. Respecta les seves visites amb els i les professionals de salut mental i si comparteix amb tu les recomanacions o indicacions que ha rebut, ten-les en compte. El teu servei de prevenció també et pot ajudar a valorar si les adaptacions que has pactat són suficients. Una opció és fer canvis físics al seu lloc de feina perquè sigui confortable. A més, revisa i ajusta les seves tasques habituals i facilita-li una planificació més acurada. Recorda que l'empresa té l'obligació legal d'identificar i avaluar els riscos psicosocials per prevenir danys a la salut física i mental. I la feina no acaba aquí. Cal fer seguiment d'aquests ajustos. Avalua com estan funcionant els canvis consultant-ho amb el treballador o treballadora, seguint 3 màximes. Primera, si tens dubtes sobre com van les adaptacions, consulta-ho amb aquesta persona. Segona, revisa els ajustos regularment per assegurar-te que encara compleixin amb les seves necessitats. Tercera, torna a plantejar nous escenaris si és necessari. Tingues present que una bona política d'ajustos, més enllà dels mínims legals, tindrà un impacte molt positiu tant en l'empresa com en el conjunt de la plantilla. Treballem i tinguem cura de la salut mental a l'àmbit laboral. Tothom hi guanya.